Habrá sucedido con tu familia. Pues yo que es mejor. Bona vesprada! Així tenim a la doctora Caterina Plum, experta en zoologia i botànica màgiques. En la seva enciclopèdia ha recopilat una mostra de la infinitat d'éssers diminuts que habiten en tots els racons del planeta. Alguns són curiosos. Soc el donyet del supermercat! Uns altres simpàtics i divertits. Soc la fada del foc de la llar! Ja, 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 ja! Soc la fada blanca de la neu! I alguns horripilants. Soc la fada de la llevadora! Gràcies per la vostra enciclopèdia singular. Vos conto un secret? Existeixen més que no veiem.